Ja sabien que la cosa havia anat malament i crec que aquestes dades, sobretot, el que ens obliguen a tots, especialment als governs, especialment al govern de la Generalitat de Catalunya, és posar-se les piles. Jo he de dir que començo a estar una mica tip de que ara parlem dels horaris comercials, de que demà parlem de no sé què, i que no entrem a fons per part del govern de Catalunya de fer un pla de xoc en relació a la situació d'atur que tenim i que cada dia doncs, veiem que s'agreuja una mica més. En aquest sentit, em fa l'efecte que el conseller d'Economia i Empresa faria bé en trepitjar terreny, en veure quina és la situació real d'atur que hi ha al nostre país i quina és la situació d'alarma que s'està generant en aquests moments amb l'increment de l'atur que tenim i centrar els esforços per fer front a aquesta situació i no obrir debats que segurament des del punt de vista teòric pot ser que tinguin un gran interès per ell, però que crec que en aquests moments el que interessa a la societat catalana és trobar elements, posar en marxa polítiques per redreçar aquesta situació de desocupació que jo crec que comença a ser gravíssima. El govern no només se'ns ha de traslladar les estadístiques, no només se'ns ha de traslladar les impressions, ens ha de dir quines polítiques són les que fa, les que posa en marxa, per tal de redreçar aquesta situació. I torno a dir, no he trobat ni una sola iniciativa, més enllà d'aquesta promesa genèrica de que es reduirà l'atur amb un 50% durant aquesta legislatura, que em sembla molt bé, si fos en comptes de conseller, pitonissa. Però com que és conseller, doncs, el que desitjo és que em digui com ho farem i quines són les polítiques que pensa tirar endavant el govern de la Generalitat doncs, per redreçar aquesta situació. I fins al dia d'avui doncs, no he sentit res. Jo pensava que estaven en un procés d'elaboració, però em temo que no, perquè mentrestant doncs, entrem en altres debats, torno a dir, col·laterals, que al meu parer no formen part de les necessitats dels debats que té en aquest moment la societat catalana. I introduir ara l'obertura de nous festius en relació al tema del comerç, doncs, crec que doncs, no va enlloc, no aporta res, segurament que generarà més, destruirà més ocupació, com s'ha demostrat que ha passat sempre que s'ha fet això, i ens allunya del tema central que al nostre parer són les polítiques generadores d'ocupació d'una banda i de recursos per poder ajudar a la gent que està aturada en aquests moments. I no només ha estat aquestes, han estat totes altres declaracions en relació a si la percepció que cobren els aturats doncs, és molt alta, segurament doncs, que estaria bé que conegués quanta gent tenim a Catalunya que no cobra res de l'atur, que quanta gent tenim a Catalunya que a casa seva no entra ni un euro de percepció de cap ajuda perquè doncs, tothom està a l'atur i no té dret a percebre cap ajuda, i jo crec que això és el que ens ajudaria doncs, a poder abordar al futur.